Jo sóc la Núria Domènech i sóc la coordinadora de batxillerat de l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia. Com sabeu, el batxillerat és un estudi postobligatori que consta de 2 cursos i que connecta l'ESO amb els estudis universitaris i amb els cicles formatius de grau superior. Són 2 cursos fonamentals per a la vostra formació i en aquest vídeo voldria destacar-ne 3 aspectes. El primer aspecte és que el batxillerat proporciona una molt bona base de cultura general. Això és a través de les matèries comunes, de les llengües, la història, la filosofia, les llengües estrangeres. I a l'Institut creiem que és molt important connectar tots aquests coneixements amb el món real. I per això organitzem activitats de diferent tipus, sortides, viatges acadèmics. El segon aspecte que hauria de destacar és que el batxillerat proporciona la primera base d'especialització acadèmica. Això és a través de les matèries de modalitat. Al nostre web podeu consultar tota la nostra oferta de matèries de modalitat, veureu que n'hi ha moltes, veureu que proposem uns itineraris, el de ciències socials, l'humanístic, el científic i el tecnològic, però creiem que és molt important en aquesta etapa educativa que cada alumne pugui personalitzar l'itinerari. Per tant, a partir dels nostres itineraris de partida, podeu escriure'ns amb les vostres inquietuds, interessos, propostes i intentarem ajudar-vos en aquest procés de personalització. I el tercer aspecte molt important del batxillerat és la maduresa i l'autonomia personal de l'alumne. D'alguna manera, el batxillerat és el primer pas en el vostre projecte personal. I des de l'Institut us acompanyem en aquest procés a través de les activitats de tutoria, a través de l'acompanyament del treball de recerca i, molt important, a segon de batxillerat, a través de l'orientació acadèmica.